Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo al canal. Avui estem en un vídeo de Roblox bastant interessant. Jugarem a 5 jocs, vale? I el millor d'aquests 5, els dos millors d'aquests 5, els preguntareu a un company meu, i el que tingui més bona puntuació hauré de fer un vídeo només d'aquell joc. Llavors comencem amb el primer joc, que és aquest. El que sí que fa és carregar un munt. Veu que bastant bé. El joc en si és que està molt guapo, en veritat. I hi ha un paio, no sé què. Espera, per disfrutar puc posar els botons i es si és veritat era així, no? Porto una foto meva, no estava molt. El guai d'aquest joc és que és, crec, l'únic joc de cotxes del Roblox que pots tunejar els cotxes com a tot una santa, literalment. Vale, no va fer res. 2, 1, nya. Ja 25 segons que... no sé, això... Vaig. Ara sí. Veus? Això... són superguapos. Llavors... Tres veces, això. És que m'agrada perquè sembla una mica el Nissan Skyline GTR, però també no és de mundo no també. Ara és el moment de posar la puntuació al primer joc. M'ha agradat bastant, perquè a mi m'encanten els cotxes i això. I el Roblox, les limitacions que té, doncs, o sigui, em sembla com molt ben fet per el que costa fer un joc en el Roblox. Ha sigut bastant divertit jugar. Mira que he posat poques parts perquè estaria jugant 20 minuts. Perquè, no sé, si un vídeo de 20 minuts i netet. Ja diré com els 3/4. Jo que li posaré un 7 de 10 perquè era entretingut, però com que li faltaven coses, saps? Li faltaven coses, sí. Skatepark. També havia jugat una mica. Encara no me'n recordo jo perquè fa temps, però no se m'ha guardat perquè era en aquesta compte, no en cap altra. Ui, hola, que pro que soc. Get off the board. I ara anirem a Rams. Si jo puc fer el que em doni la santa gana. Que guapo. China. Money. Shop. Next.
Oh. Lila, Uches, yes. Equip, yes. Aftershi. No. Yo no estoy saltando, me fue automáticamente. El campo es al nitro, yo no necesito nitro, señor. Nia. Basta. Ah, no. No. ¿Qué pasa? Qué loco. Ve esta aquí. Ok, bro. Watcha. Chin. Like Express V. Vale, segon joc que li posem puntuació. Aquest està una mica... Tenia uns quants bugs, és divertit també perquè els bugs, doncs, mira, això és entretingut, coi, que m'agrada més que l'altre. Sí, llavors li poso un 8,5,10. Free for all, Countryside Far, no sé, no. Un alien. Muere. Yo, sí. Muere. Muerto. Muere. Vamos. Porno. Parin. ¿Cómo pacho? Vaya bicha. Amo una de mí, claro que sí. ¿Qué? ¿Qué es esto? Bueno, mira mucho. Customize. Equipo. ¡Oh! 50 kills para skins. No. No, Fortnite. Juga al Fortnite. Yo también juego al Fortnite. Ven con papi. ¿Dónde estás? Ven con papi. Ay. Me pica la nariz. Tercer joc. Aquest és un joc en general per a tryhards. No supera el de skate, no supera el dels cotxes. Encara que una mica entretingut sí que és. Perquè van a 4 FPS i llavors és molt fàcil matar a gent. Bueno, jo li poso un 5 de 10. Tutorial.
Oh, mira. ¡Guau! Vale, derecho. Chin, chin, chin. Chin, chon. Press A to watch the play. Hold left shift. Vale. Uy. Oh. ¿Qué pedo? Vale. Ah, vale, tiene que mantener spy. Vale, vale, vale. Ay. Vale, vale, vale. Wow, chic. ¿Qué es esto? No. Vale. Find a way to climb to the top. Very easy peasy. Yo tengo que hacer que manda. Oh, spawners aquí. Oh, no creer que tengo que me estoy cogiendo, mira que tengo que. Espérate. Voy a... Oh, vale, ya lo pillo. Ay, espérate, que esto me rompo. Aquí sí. Aquí sí. Aquí sí. Vamos, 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 vamos. Vamos. Flim. Casi me mato. Left control. No, espera, salto. Pam, pim. No.
Yeah. ¿Qué es? Uy. Uy. Mm, mm, mm. Vale. Está guardado. Raro. ¡Ah! Ah. Oh, qué pro. Oh. Oh. Uy. Wow. Bueno, està. Aquest joc de parkour poso un 9 de 10 perquè és que està super ben fet, m'encanta. Fem un joc més i hauré de preguntar als meus companys quin prefereixen dels dos millors que faré. Vale. Piu. Oh. Piu. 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 Piu.
Che, que gent tenim? Vale, espérate. Això. Equip. Que... Bueno, això és de locos. Espera, Robux, ja sé. Bombs. Uh, uh, uh. Aquest joc que he jugat és una caca, o sigui que li poso un 0 de 10. Doncs els meus companys ja ho han decidit i ja sé qui s'ha guanyat. Només esperar una mica. Perquè us demano, sisplau, que subscriveu al canal si us agraden els meus vídeos. M'esteu escoltant, no? Sí. Ja, que gràcia. I doneu like si us ha agradat el vídeo. Vale, ara ja puc dir qui s'ha guanyat. Entre els dos primers teníem Skatepark amb un 8,5 i Parkour amb un 9. I segons les votacions dels meus companys, guanya Parkour amb un 5 de 5 i Skatepark segon amb un 3 de 5. Bueno, hauré de fer un vídeo dedicat al de Parkour. Espero que us hagi agradat el vídeo. Ens veiem al següent.